França a conèixer París. A propòsit del viatge, no m'hauràs vist en l'estació, veritat? Ah, però que has anat? No, per això dic que no m'hauràs vist perquè no anat. Navegar en un d'aixòs vaixells que recorren el Sena. El Patumo. Sí, sí, Un vell passeig fluvial pel Sena. sí, sí, sí. Això és una tonteria. Doncs mira, ja sé què podem fer. Agarrar los caires, sentar-nos en el portal i veure com passen les abueles. Que com no me l'has presentat, no sé què dir-li. Doncs no li digues res, així tens l'oportunitat de no dir res i fer el que te doni la gana. Conteste. Diga alguna cosa. Conteste. Contéstali, contéstali. Senyora! Que està sonant la sonat! Els homes són necessaris. Els nuvis no. Esta es la claueta d'Ipes. Estic segura que li agradaria donar-me un bes. No, dona, no. No sé, si pot donar-me si vol. És vostè simpàtica. A més, estem a França i no a Espanya. Vinga, decidís a guanyar. Què passa, cigollons? Veig que ja no porta vena. Ha ocorregut un miracle? No. Com te pots enamorar d'un senyor que acaba d'arribar de Benicull del Xúquer? I com resulta que sóc tan atractiu. Andrés y yo tenemos relaciones íntimas. Voilà. ¿Y Parisien? ¿Y alguna cosa que objetar? Res, com s'accepta? Perquè és espanyol i no francès, i se t'assassina. T'assassina, te dic jo. Estoy embarazada de ese señor. No. I vostè què diu, Vostè què diu? Què, jo? Sí, vostè. Si a usted le parece, claro. A mi em pareix de categoria. Però que per mi no se moleste, Che calle, che, Que mi valenciano en francés. Vaya que acabarás d'entendre del tot.